Avui us ensenyarem a com rentar-vos correctament les mans. Primer que tot, ens hi tirarem aigua. Després ens hi posarem una miqueta de sabó. Ens la rentarem com ho fem normalment i passarem els nostres dits entre mig dels altres nostres dels dits de l'altra mà i per l'altra mà igual i també per el dit gros. Ens ho tornarem a rentar com nosaltres ho fem normalment i ens hi tornarem a tirar aigua. Ens aixonem i ens hem de rentar les mans quan tornem del carrer i abans dels àpats.